sempre s'agraeix la presència de la gent, en aquest cas més encara. Per tant, digníssimes autoritats, amics tots, esperem gaudir de la gran exposició que anem a veure d'aquesta gran autora que és Carmelina Sánchez Cutillas. La presidenta de la secció o comissió de Casada, la Carmelina Sánchez Cutillas, ens explicarà un poc de què va la cosa. Maribel, per favor. Honorable president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, honorable presidenta del Consell Jurídic Consultiu, il·lustríssim president de la Diputació de València, il·lustríssims acadèmics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, autoritats, familiars de Carmelina Sánchez Cutillas, senyores i senyors, amigues i amics, no sé si en deixa alguna autoritat, alguna persona, sentiu-vos tots i totes, tots i totes saludades, A banda de la broma, vull començar rient en nom de la comissió de l'escriptora de l'any, Carmelina Sánchez Cutillas, i de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en general, que estem desvanits de poder inaugurar avui, 11 de setembre, a la Sala Zero del Centre del Carme de Cultura Contemporània, l'exposició fixa Carmelina Sánchez Cutillas des de les fronteres del silenci. No estava gens clara la cosa ni era fàcil fer previsions per a aquest acte, que és la continuació de la represa de les activitats programades a l'entorn de la figura de l'escriptora de l'any 2020 que reactivàvem a mitjan juliol al TEA. No sé si saben que inicialment, sí que ho saben perquè ho ha dit el president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que la inauguració d'aquesta exposició estava prevista per al 2 d'abril i que es va haver d'ajornar a causa de la situació derivada de la pandèmia i el confinament social que malauradament encara estem vivint. La nova normalitat ens ha oferit una possibilitat d'inauguració avui mateix, 11 de setembre, i una nova data de clausura, el 8 de novembre, si no passa res, perquè sempre hem de dir això a partir d'ara. I si no passa res tampoc, el 24 de setembre, en la sala del refectori d'aquest mateix centre del Carme, tindrem ocasió d'assistir a la jornada acadèmica Feminari Carmelina Sánchez Cutillas, Dona Rebel, en què s'han convocat figures destacades en la investigació en Carmelina Sánchez Cutillas i en la literatura de dones, i en la qual també assistirem a una taula redona en què quatre escriptores actuals ens parlaran de la seva visió i l'empremta que els ha deixat Carmelina Sánchez Cutillas. A continuació es farà la preestrena del documental produït per Apunt sobre la nostra escriptora. I ja per acabar aquests preliminars, vull recordar-vos que aquesta exposició fixa té una germana, una exposició itinerant que circula a demanda per tot el territori, que només s'ha de sol·licitar a l'ABL que visite el seu municipi. Bé, doncs, ja després d'aquesta introducció i la publicitat obligatòria, parlem del que hem vingut a veure i a inaugurar. L'exposició fixa Carmelina Sánchez Cutillas des de les fronteres del silenci. Pot ser que vos hàgiu preguntat per què el subtítol de l'exposició és Des de les fronteres del silenci. Doncs és molt senzill. Correspon a un dels versos del poema Oberts al diàleg, del seu primer poemari publicat, Un món rebel, del 1964, i que hem considerat que resumeix a la perfecció el sentir de la seva obra, la necessitat de trencar el silenci, donar veu als vençuts i a les dones. I de fet ho trobareu en un dels primers panells de l'exposició en la seva pròpia semblança autobiogràfica. Vos convido a llegir-la després en passar a la sala, estan entre els primers panells. La sala es divideix en quatre àmbits que ens ofereixen un tast de les dimensions incommensurables i polièdriques de la figura i l'obra de la que considerem que és la millor escriptora valenciana del segle XX, molt més que l'autora de matèria de Bretanya. En el primer àmbit, l'habitació pròpia, el Sancta Sanctorum, el seu regne particular on molt pocs tenien accés. S'hi evoca l'espai creatiu de la reconeguda autora de matèria de Bretanya, el despatx i la biblioteca que tan acuradament ens ha detallat Lluís del Romero en el seu llibre La meva cambra més estimada. El segon àmbit, el món del passat, ens acosta una perspectiva poc coneguda de Carmelina Sánchez Cutillas. L'interès i la curiositat per la investigació en la història i la literatura medievals de la Corona d'Aragó,
que tantes i tantes hores la van ocupar en el seu dia a dia i que va plasmar en nombrosos estudis i congressos, però també en la divulgació en la premsa periòdica del moment, en què especialment destaca la col·laboració en el diari Levante. L'alquimista de versos, l'espai més femení, és el tercer àmbit que la defineix. La fam i la necessitat d'escriure versos i de quartilles que tan bellament ens ha llegat i que volem recuperar pròximament des de l'Acadèmia en una nova edició de l'obra poètica completa, inèdits inclosos. El quart àmbit recrea la geografia literària, la memòria i el record de la innocent infantesa viscuda al poble d'Altea i bellament retratada a matèria de Bretanya. La dona arrelada al poble que combrega també poesia festiva en llibrets de falles i en les nadaletes, aquells versets que componia cada any i que li servien de felicitació a familiars i amistats. La dona independent, rebel i bohèmia que es relaciona amb la principal intel·lectualitat valenciana del moment, Sanchis Guarner, Vicent Andrés Estellés, Joan Valls, Beatriu Cibera, Enric Valor, Pere Maria Horts. S'ha vestit la sala, parets incloses, amb detalls diversos, alguns personals i per tant desconeguts per al públic, que es complementen amb fotografies, penseu que n'hi ha molt poques perquè no li agradava gens que la retrataren, objectes i documents privats de l'autora cedits per la família generosament i que bona part es custodien en les 23 caixes que formen el llegat i que trobem a la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu. Un vaixell de sal i una calavera en el nom de Guillem de Berguedà en el despatx. També la màquina d'escriure, un cendrer i un paquet de Chesterfield, la taula i la cadira, un diccionari Lilliput bilingüe francès-castellà i la seva caricatura que evidencia la devoció per Jaume I. No vos perdeu tampoc el material que ja és posat a les vitrines. El mecanoscrit inèdit sobre la reina Violant d'Hongria, la primera peça que forma part del projecte inacabat, per desgràcia, de l'elaboració de les biografies de les principals dones de la nostra etapa clàssica. La seva participació en congressos d'història medieval i en congressos de dones i sobre dones, el mecanoscrit de la biografia de Jaume I. Manuscrits i mecanoscrits de la seva obra literària publicada i també la inèdita, que només ens poden fer imaginar com treballaria la nostra autora. Les correccions autògrafes que fa a la primera edició de Matèria de Bretanya i un bon grapat de poemes inèdits, premis i reconeixements diversos, el Premi de la Universitat de Kentucky a la seva poesia i l'edició bilingüe en anglès d'un món rebel, la darrera nadaleta que va escriure el 2008. En una de les parets hem volgut recrear els tuits d'escriptores i investigadores actuals que donen la seva visió sobre Carmelina Sánchez Cutillas. No vull fer més spoiler. Ara, en acabar, fem una volteta i ho veiem. Bé, no puc concloure el meu parlament, ara toquen els agraïments, sense els agraïments necessaris a les persones que han fet possible i al virus que ens ha donat una mica de treva, és clar, que avui es puga inaugurar l'exposició Carmelina Sánchez Cutillas des de les fronteres del silenci. Òbviament, a la direcció i al personal del Centre del Carme, que ens ha assistit tan amablement, vull destacar la feina que han fet Susana i Vicent, la família de Carmelina Sánchez Cutillas, permeteu-me que esmente especialment Marisa del Romero i sobretot Luis del Romero, que ell ja sap que està en nòmina. La Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu, que ens ha prestat una part del llegat que veureu exposat, el personal de l'ABL, el compromís dels tècnics i els treballadors de la part administrativa, la comissió de l'escriptora de l'any al complet, amb la sàvia assistència dels nostres comissaris, Maria Àngels Francesc i Joan Borja, també als dos germans i Alicia d'Espirellos i al personal del muntatge expositiu de José Arte i de Santi Andrés per la seva inspiració i paciència en el disseny i el muntatge del que veureu. Crec que no en deixa ningú més, perquè això és una miqueta obra de tots i si és el cas es demana disculpes. I ja
un recordatori, una noteta informativa per a l'organització de la visita a la sala que farem tot just a Cabelló, amb la intenció de respectar les mesures de seguretat i l'aforament limitat que tenim. Quan heu entrat, vos han donat una bossa amb material i vos han assignat un grup per a fer la visita acompanyats amb els diferents membres de la comissió. Els grups han de ser necessàriament de 15 persones, com a màxim, i som obligats a fer la visita escalonada en 4 tandes, seguint l'ordre A, B, C i D. Quan isca A, podrà entrar B, i així successivament. Vos demani disculpes en nom de l'organització per les molèsties ocasionades i espero que la gaudiu tant com nosaltres l'hem gaudida que no patida en el procés de disseny i de muntatge. Ara sí, gràcies per la vostra assistència i paciència. Thank you.